So the League of Nations is the first overall multilateral organization. Si es aconsegueix que les democràcies tinguin la possibilitat de parlar dels seus problemes i dels seus conflictes en un organisme internacional, les guerres no tindran sentit. The decision to have a conference in Barcelona came just after a meeting of the Council of the League in San Sebastian, and the place was suggested by Brazilian delegate Acuna. El president Puig i Cadafalch, que era el president de la Mancomunitat, va cedir al Palau de la Generalitat, llavors el Palau de la Diputació de Barcelona, per les oficines i reunions de les comissions. Però els plenaris van celebrar al Saló de Cent, a l'Ajuntament, a la mateixa plaça. International conferences continued to be held. Per l'amor de Déu, home, no cridi que el poden sentir. Dic que això és casa meva i aquí no hi viu cap Paco. Soc l'Aurora, la seva companya. Ell mateix em va dir que s'amagaria aquí, que em deixi passar, collons. En tinc cara, jo de dretes. Doncs qui el vol pelar? Els nacionals. Que ja són aquí. La parròquia no ha estat confinada. Les pregàries les preparem cada dia un membre diferent de la família. Ens necessitem els uns als altres. El franciscanisme és com el cristianisme, és un moviment. És una casa que canvia molt perquè canvia molt el personal que la forma. I va molt bé que et canviïn de lloc. Molt bé. Que et descasen. Perquè Nostre Senyor et vol lliure. And true Franciscan brotherhood can be lived, can be enjoyed, can be experienced here. Para poder llegar a muchas más familias, la Fundación ha sacado el Fondo Solidario de Rehabilitación Energética. En el voluntariado energético, los empleados del Grupo Naturgy y los jubilados visitan hogares y hacen un asesoramiento energético integral. Conocemos a la familia, primero han pedido ayuda y segundo te abren las puertas de su casa para que les ayudes. Hi ha, sí, un secularisme que ha guanyat tots els àmbits de la societat. Our center is delighted to support this prize because we think that working together, and that's the whole spirit of the goals, and to give this impulse. Vincula els joves com a destinataris i actors